I fa una estona s'ha inaugurat l'exposició The Brooklyn Navy Yard. El seu autor és l'artista barceloní resident a Nova York, Santi Moix. Es pot veure a la Galeria Carles Tatxer de Barcelona, on hi ha el Jordi. Què en destaques d'aquesta mostra, Jordi? Bona nit. Bona nit, Josep. Doncs el leitmotiv de l'exposició és aquest, les flors. Això és el que vol mostrar Santi Moix en aquesta mostra, on també a través d'aquestes flors es pot veure les seves alegries, les seves frustracions, també el món del sexe. Aquí es pot veure, per exemple, amb aquest girassol. Són algunes de les propostes d'aquests 10 olis creats de gran format aquí en aquesta exposició, en un moment d'efervescència, de molta feina de Santi Moix, perquè recordem que també està fent un projecte a l'església romànica de Sant Víctor del Saurí, a Pallars Sobirà. I a banda, avui hem conegut que també està preparant una intervenció a la façana del Palau de la Música. És un repte impressionant fer-ho del Palau de la Música, però honestament no sé ben bé encara el que faré. Serà dintre l'edifici i potser alguna cosa a l'exterior. Fa molta il·lusió perquè és el lloc on jo de petit a vegades anava a cantar, a la coral.